Buenos días. Buenos días, damos inicio a la rueda de prensa de Sara Monforte, entrenador del Villarreal femenino, como previa del partido que jugarán las Gloguetes contra la Lama este domingo a las 16 horas. Empezamos las preguntas. Hola Sara, buena esperada. ¿Cómo arriba físicamente el equipo? ¿Tiene alguna baixa de cara al partido? Hola, buenas. Bueno, más o menos el equipo está igual, lleva de la sanción de Paola y bueno, a ver si Cube puede entrar o no en convocatoria y la resta igual que la semana pasada. ¿Quién partido esperes la banda de la Lama al Pozo? Bueno, espero un partido en molta disputa, en un joc molt directe de la Lama, en joc molt de Aries, poc control de partit, però bueno, és el que esperem, ens coneixem de fa molt temps i és un partit molt pràctic, jo crec. I què destacaries, no, del rival? Pues ell és un equip que domina molt bé les transicions, és el joc caòtic, molt de centre lateral, ho té claríssim, domina 3-4 coses que les fan molt bé i considero que té molts pocs punts per al mèrit que ha fet. Jo crec que aquestes coses són les que les han fet pujar a la primera i considero que les estan fent molt bé i que sí que és veritat que han merescut més punts que tenen. Molt bé, doncs moltes gràcies i sort per al diumenge. Gràcies.